pregunten per què canto i ho faig pels dubtes que em pesen al pit. Em despullo d'impossibles i m'allunyo de la pena i del verí. Cauré com una pedra allà on el poder ens lliga, que ens vol muts abans que vius. És necessària la resposta contra l'immobilisme, la protesta ja és cançó. Canto pel braç treballador que es vesteix de dignitat quan fa vaga i perd el sol per conquerir el nostre futur, per les mares i les àvies, contra el silenci del meu temps, per la democràcia plena i la lluita permanent. Mai més enlloc contra ningú. Mai més enlloc contra ningú. He après que la guitarra no és amiga ni companya dels mesquins, i ja sé que la cultura no interessa als nous amos del país. Cauré com una pedra allà on el poder ens lliga, que ens vol muts abans que vius. És necessària la resposta contra l'immobilisme, la protesta ja és cançó. Canto pel braç treballador que es vesteix de dignitat quan fa vaga i perd el sol per conquerir el nostre futur, per les mares i les àvies, contra el silenci del meu temps, per la democràcia plena i la lluita permanent. Mai més enlloc contra ningú. Mai més enlloc contra ningú. Canto pel braç treballador que es vesteix de dignitat quan fa vaga i perd el sol per conquerir el nostre futur, per les mares i les àvies, contra el silenci del meu temps, per la democràcia plena i la lluita permanent. Mai més enlloc contra ningú. Mai més enlloc contra ningú. Mai més enlloc contra ningú. Després de tots aquests mesos presentant la teva protesta, creus que els seus propòsits continuen sent vàlids? Sí, quan vaig pensar el disc, no, i li vaig posar el títol, el que volia era com fer un recull fotogràfic a través de cançons, no? Com anar recollint històries a través del relat, no? De les cançons,
per fotografiar el moment que hi vivim, i farà un any i mig més o menys que el disc va sortir i el context pràcticament no ha canviat, i aleshores el que a mi m'interessava, que crec que és de les coses interessants que ens ofereix la música o la cultura en general, és fer obrir com aquesta espècie de finestra on les cançons d'alguna manera ens permeten fer aquesta observació del nostre entorn, i crec que les cançons intenten complir aquesta funció, fotografiar la realitat més immediata, i la realitat de fa un any i mig, 2 anys, 3 anys, malauradament és idèntica a l'actual, i el que volíem les cançons bàsicament era fer això, una fotografia, i a dia d'avui em segueixen servint per explicar les coses que segueixen passant, sobretot en l'àmbit més social, perquè nacionalment sí que van passant coses, i amb les cançons també ho intento anar fotografiant, però en l'àmbit social penso que fa falta creació cultural, que expliqui d'una manera potser més crítica tot el que està passant, sense ser-ne un expert, però sí que ser-ne una persona que nota tot el que està passant com qualsevol altra persona, vaja, que nota els efectes de la crisi i del sistema, i això, bàsicament crec que encara ens serveixen aquestes cançons per explicar el nostre dia a dia. Després tornarem a això que dius que fas com fotografies, però deixa'm demanar com ho fas per construir el teu discurs, o diguéssim, no sé si en música és millor parlar de veu, com de veu de fons, no? A part de cantar, la veu pròpia, no sé imaginar-me si és a través de converses amb altra gent, o els teus amics, o el teu entorn, o és un tema més de llegir o prendre referències de poesies, o... Hi ha una part que, quan estàs interessat en la creació, hi ha una part que inevitablement surt de la pròpia creació que han fet els altres, la música, la literatura sobretot. Aquí és on entra, en el meu cas, jo he llegit i m'interessa molt, llegeixo molta poesia, molta novel·la, molt assaig polític, que és un altre gènere literari que m'agrada molt, i en la música, els cantautors de la nova cançó i els cantautors que als anys 60, 70, arreu del món, Llatinoamèrica sobretot, i a l'arc mediterrani europeu, van manifestar aquesta necessitat de connectar reivindicació social amb creació cultural. Doncs això també és una font de referència, i en el dia a dia, per construir aquesta veu pròpia o per construir aquest discurs a través de les cançons, em baso, suposo que com qualsevol altra persona que té criteri a l'hora de veure el món en el que vivim i d'analitzar-lo, doncs em baso en la informació que d'una manera filtres a través dels mitjans de comunicació, que t'arriba a través dels mitjans i que filtres, i per tant et quedes amb una visió molt general, però sí que et quedes amb aquella informació que més t'interessa, després la contrastes. I després moltes altres idees, molts altres conceptes surten d'això que estem fent, per exemple, avui tu i jo aquí, parlar amb persones que acabes de conèixer en un concert, o parlar amb els teus amics, parlar amb la família, i hi ha sempre temes, qualsevol persona sempre t'aporta noves idees per enfocar temes o per tractar-los d'una manera diferent, i la creació neix una miqueta des d'aquí. Sí que hi ha una part de lectura, una part d'escoltar música, però la vida quotidiana ja ens dona, a mi almenys em dona aquests elements per anar construint les cançons. En el teu cas hi ha com episodis d'experiència personal que han donat base a cançons? Sí, sobretot potser... Algunes es veu, vull dir, és una pregunta una mica tonta, però... No, però és veritat. En les més evidents, diguéssim, que recullen aquesta experiència personal, són les cançons més... que tracten potser més temes emocionals o sentimentals, Això són temes més, cançons més personals, que ja es noten d'alguna manera, que la temàtica és una vivència meva, més o menys, pot ser més o menys fidel, però neix d'una experiència personal. I després sí que hi ha cançons que potser més polítiques o més socials, que sí que parteixen d'una experiència no necessàriament en primera persona, però que he pogut
he viscut, no? En el meu entorn més proper, Sí. i d'altres no, d'altres cançons que neixen d'alguna història que llegeixes en algun diari o d'algun llibre que has llegit i que t'inspira alguna altra història paral·lela a aquella que has llegit, però sí. Bueno, sí, això és un incís, no és una pregunta, però el que vaig veient, o sigui, jo diguéssim, primer vaig escoltar el treball anterior dels Focs, i és el que coneixia més abans de protestes, i el que vaig anar veient que el que és el transfons, o sigui com la teva veu ètica, està com molt ben construïda, no? I que les cançons d'ara estan com... Hi ha coses noves, però també segueixen amb el mateix fil conductor, una mica. Sí. Però hi ha com un canvi de punt de vista. Abans parlaves que fas com de fotografies, i a mi em semblava que, per exemple, en el cap del treball anterior, era com un fet de tu de constatar coses que veies, comentar-ho amb algú, que a vegades ser amb la gent que escoltem, o a vegades ser com que és a través de la teva parella que li expliques i així ens n'entenem, no? Sí. Però era aquest fet com de tu manifestar el tema i contestar i comentar, criticar i tal. Sí. En canvi ara és passat com a voler tirar del carro, no? En quin sentit? O més aviat com a encoratjar d'altres a prendre, diguéssim, consciència, o sigui, encoratjar perquè es passin coses i perquè la gent actuï. I això és un canvi constructiu, no? Sí, mira, és una cosa que no hi havia pensat gaire, però sí que és veritat que en l'anterior treball sí que les cançons eren potser més, no?, aquesta constatació que dius tu, no?, i d'explicar-ho amb els altres, de compartir-ho, i en aquest, potser pel moment també que hi vivim, el context social, polític, no?, nacional, vaig tenir ganes una miqueta de retornar potser més en els inicis dels meus primers discos, on deixava de banda molt la metàfora i intentava anar una miqueta més de cara a barraca a l'hora de dir les coses. I crec que en aquest últim disc hi era una cosa volguda per part meva, i d'alguna manera el que buscava era aquesta contundència, no? O aquest encoratjament, però sobretot aquesta voluntat de que s'entengués que la música també podia ser entesa com una eina per la lluita, no? Per l'alliberament dels pobles o per l'alliberament, no? Per l'alliberament en general. Sí, bueno, de fet això és el que en lloc de posar, diguéssim, empènyer a agafar les armes, per dir-ho, poso per encoratjar, perquè sí, entenc que el context, inclús moltes metàfores que utilitzes són de lluita o inclús de combat, però sempre hi ha com el contrapunt que és en base a la música o en base al poder de la guitarra, no? Sí. I aleshores això és com tu, o sigui, el frase és que tu invites els altres a fer-ho, però no els dius que ho hagin de fer. Sí, és com una barreja, m'imagino, del que deies abans de l'anterior disc, que és constatar, no? A veure com t'ho diré ara, constatar una necessitat meva, no? Un estat meu, no? Que crec que és compartit, i a la vegada és com un encoratjament, no? Si hi ha persones que pensem o que creiem, no? Que les coses poden canviar, que la cultura és un bon mitjà de comunicació també per explicar-ho, per compartir-ho, després d'aquest pas hi ha l'encoratjament de dir, no, doncs sumem-nos-hi, no? I hem de ser més, no? Cada cop per guanyar les nostres batalles, no? En qualsevol sentit. I el fet de deixar enrere les metàfores o de deixar-les potser més en segon pla també venia una miqueta d'acord a l'hora d'analitzar el moment que hi vivim, no? Jo crec que és molt poc metafòric, no? És molt salvatge, molt concret, no? El que estem vivint a nivell doncs, més socioeconòmic, és molt concret i els efectes, no? Les conseqüències de les polítiques, per exemple, de drets, no? De drets socials o de serveis públics, les estem notant d'una manera molt directa, i llavors creia que la resposta, en aquest cas des de la música, també havia de ser molt poc metafòrica, no? I aleshores potser aquesta
no sé com dir-ho, però aquest deixar enrere les metàfores doncs potser també fa que les cançons siguin més directes, no? O més explícites, i és una cosa que ja buscava i m'agrada, crec que m'agrada. Sí? Bé, o sigui, després, per passar a l'estat primer, diguéssim, com de constatar, aquest més de coratjar. Això, pel teu cas, ha estat com un creixement natural tot la teva veu? Tu has arribat aquí perquè has anat arribat, diguéssim? O ha sigut més com una qüestió d'alarma o de reacció més espontània? O inclús per una demanda del públic? No, demanda del públic no, perquè penso molt poc en que les meves cançons hagin d'agradar, no? Perquè si estigués pensant que han d'agradar o que el públic em demana això o al públic veig que li agrada més aquest tipus de cançó, llavors acabaria fent segurament una cosa que no seria sincera, no? Que no seria honesta per la meva manera d'entendre la música. Ho faig, crec que l'evolució aquesta, si és evolució, l'evolució és una miqueta per la recerca aquesta de la veu pròpia, no? La veu musical, la veu poètica, intentar explorar nous camins, no? A l'hora d'escriure cançons, i m'ha portat, quan feia les noves cançons d'aquest últim disc, em portava, no? Cap a aquest terreny, perquè potser també va ser un moment que vaig estar escoltant molt l'Ovidi, que vaig estar escoltant molt el Víctor Jara, són cantautors que els havia escoltat molt a l'inici, que després doncs d'alguna manera vas influenciant de nova gent, no? De nous cantautors, cantautores, i els deixes com una mica, els tens, no? A la teva memòria, però estan com una mica endarrere, sí. I els vaig voler recuperar, i tant l'Ovidi com el Víctor Jara, per exemple, o el Silvio Rodríguez, són cantautors que pels moments que van viure, no? Pel context polític que van haver de viure cadascun en el seu lloc, són cantautors molt explícits, no? I molt contundents, i aleshores crec que a part d'aquesta recerca creativa, no? De la veu pròpia, d'intentar doncs, anar perfilant la manera d'escriure les cançons, em va portar cap aquí, però crec que una mica condicionat també pel que estava escoltant en aquell moment, no? Que quan escoltes alguna cosa perquè t'influeixi amb les cançons que fas és una influència volguda, no? Vull dir, no m'hi vaig trobar perquè sí, vaja. Víctor Jara i l'altre que has dit, no sé, però Ovidi, tu creus que és explícit o és més irònic i sutil? Clar, tenint en compte les cançons que s'escrivien als 60-70, crec que l'Ovidi és dels més explícits i dels més censurats, no? Per la dictadura franquista, i això d'alguna manera ja ens dona alguna pista que ja s'escapava una miqueta de la norma, no? Igual que en Pi de la Serra, per exemple. I malgrat en la dictadura franquista la metàfora servia per al·ludir, no? Sí, aquest mecanisme... Clar, sí. La metàfora s'acaba convertint en un mecanisme doncs, perquè les cançons poguessin sortir a la llum, no? I que la gent les escoltés assimilant conceptes però sense acabar de dir, no? Per saltar-se la censura, vaja. I malgrat això, malgrat la censura i malgrat les metàfores, crec que les cançons de l'Ovidi són de les menys metafòriques. I ell, precisament per sortir per escapar de la censura i per anar a buscar aquesta contundència, no? Aquesta explicicitat, no sé si es diu així, potser m'acabo d'inventar una paraula ara, explicicitat. No ho entens, però sí. Per anar a buscar això ell explotava la sàtira, no? La ironia. Sí, és com un camí per arribar a ser explícit, sí, però menys frontal, no? Però és curiós que són metàfores que funcionen a dia d'avui, no? Perquè són metàfores molt universals. Hi ha la gràcia del punt de vista esbiaixat, no? De la metàfora o de la ironia, no? Com que es treu de context pot arribar a més gent, no? Sí, però dins d'aquesta metàfora jo penso que l'Ovidi feia servir expressions que estaven molt ben buscades, no? Jugava molt amb les paraules, jugava molt amb els seus universos, no? Els universos de la seva infància, els universos del COI, no? Del País Valencià, els universos de Barcelona, de les múltiples feines que ell va fer, i jugava molt amb aquests universos i crec que fotografiava d'una manera tan fidel la societat, no? Dels anys 60, 70, 80 i 90 després, no? Dels països catalans, que
era molt explícit a la vegada, no? I que a dia d'avui a mi em fa la sensació que per la manera d'escriure les cançons era molt poc metafòric perquè em sonen molt contundents, no? A diferència, per exemple, d'en Lluís Llach, no? o d'altres cantautors que potser sí que jugaven molt amb la poesia, no? I estiraven les metàfores i que tenien un significat i un sentit i que eren igual de contundents, però a diferència d'altres cantautors i cantautores, l'Ovidi té alguna cosa especial, no? Té alguna cosa especial que el fa diferent i crec que part d'aquesta cosa especial és el ser explícit i la contundència de dir les coses i d'aquestes fotografies, no? que són amb un contrast alt, no? I amb una brillantor superbèstia i que et quedes com bueno, això, no? molt captivat pel que t'està explicant. Molt bé. Continuem. Hem parlat de les veus i com les fonts, no? Com la teva veu, com es trasllada a la teva vida personal? És que és molt difícil separar el que és professional, no? En aquest cas l'ofici de fer cançons amb el que és personal, perquè es toca, no? Al final quan fas una cançó estàs donant el teu punt de vista i no és un punt de vista impostat, no? Ni un punt de vista inventat, és el teu punt de vista com a Cesc, no? I l'únic que fas és afegir el cognom perquè és la teva marca a l'hora de, entre cometes, vendre les cançons, no? Fiques Cesc Freixas, però al final ets tu mateix i allò que pots estar parlant amb un amic després ho pots estar defensant quan estàs escrivint una cançó i la veu, al final aquesta veu pròpia professional és la teva veu personal, no? I quan fas una cançó t'has de despullar inevitablement, no? Tot tu per ser el màxim de sincer perquè la cançó sigui el màxim de creïble, no? I aleshores és molt difícil delimitar què és personal i què és professional, almenys en aquesta feina, en l'ofici de cantar, en l'ofici de fer cançons, de crear cançons, perquè ets tu i sí que hi deu haver, clar, hi ha molta gent que per cantar cançons s'inventa un personatge, no? O una marca darrere i aleshores doncs, d'alguna manera aconsegueixen separar allò que és personal del que és professional. En el meu cas, i m'atreviria a dir que en la gran majoria de cantautors, això és molt complicat perquè estàs explicant la teva realitat, l'estàs explicant des del teu punt de vista, no estem intentant explicar banalitats, no? Sinó que estem intentant filtrar el que veiem amb els nostres ulls i amb el nostre criteri, no? Que sí que serà un criteri més o menys compartit, però és el nostre, no? I aleshores és molt difícil traçar aquesta línia de què és professional i què és personal per això, perquè una cosa toca l'altra. I la veu que et fa, o que intentes, la veu que intentes anar evolucionant a nivell professional, també l'intentes anar evolucionant i perfilant, no? A nivell personal. I això segurament pot ser una feblesa, no? Perquè al final et despulles tant, no? És una sort poder-ho... O sigui, poder com t'ho diria, ser així natural i poder-ho traslladar a l'obra i... Sí, té el problema que aleshores no aconsegueixes desconnectar mai, diguéssim, no? Perquè sempre tot el que estàs veient ho estàs relacionant amb la creació, no? I aleshores és una feina que realment doncs, ens apassiona, no? A mi m'apassiona moltíssim, però que té segurament coses també, doncs, té els seus punts febles, un segurament és aquest, no? Que costa molt agafar distància amb el que fas, perquè sempre estàs pensant, no? Si no és amb concerts, doncs és amb cançons noves, si no és amb cançons noves, amb com m'està anant el disc, no? Però això suposo que com qualsevol altre ofici, no? Que costa desconnectar. Això és un incís, per preparar l'entrevista anterior, diguéssim, d'aquell divendres, vaig imaginar que també estaria bé haver fet el seguiment teu, d'anar un lloc a l'altre, preparant un concert o... les proves de so, per una mica entendre la dinàmica del que és això, el que hi ha darrere del concert, no? Sí. Vull dir que no ho faig creus, però sí. Després, també hi ha periodistes, o sigui, també, almenys aquest any, arriba al cap de 10 anys dels teus inicis com a cantautor. Durant aquests anys, el panorama musical català ha canviat
bastant, no? Han aparegut grups nous i més joves. Tu com has viscut aquesta evolució? I, bé, això és una part de la qüestió. Això és una pregunta. Doncs mira, quan vaig començar a mi encara em feien la pregunta i crec que me la van fer durant 3, 4 o 5 anys, o sigui, fins fa 4 dies, fins al 2007, 2008, 2009, vull dir, vaig començar el 2004, doncs uns quants anys encara em feien la pregunta de per què cantava en català. No? Vull dir, i ara ja no te la fan gairebé enlloc, no, aquesta pregunta. Quan vaig començar el 2004, el 2005, estava com molt estigmatitzat el fet de cantar en la nostra llengua, no? Perquè encara hi havia com aquella idea que cantar en català era utilitzar una llengua de segona que en la vida quotidiana, doncs, a través de la immersió lingüística, no? Doncs s'ha aconseguit normalitzar-la, però en la cultura jo crec que ha tardat 30 anys o 35 anys a normalitzar-se el fet de cantar en la nostra llengua. I aleshores jo crec que han passat diverses coses. Una és l'aparició, clar, això et parlo després del rock català, diguéssim, que sí que va ajudar molt a normalitzar, no, la nostra llengua a través de la música, però després, un cop ja entrem al segle XXI, han de passar, crec, han de passar dues coses per normalitzar el català en la música, no? Una és l'aparició de grans grups, no, mainstream, de grans grups que realment venien molts discos, que segueixen venint molts discos i que tenen molt de públic, no? Que omplen teatres, que omplen estadis, que omplen el que vulguin, com Manel, no? Amics de les Arts, Mishima, després Charango, no? Oques Grasses, molts i molts grups. Aquests són per 4 dies. Bueno, però vull dir que sobretot jo ho relaciono molt amb la música indie, no? Sobretot Manel, Amics de les Arts, Mishima i altres grups, perquè es va aconseguir d'alguna manera fer música en català que arribés a un públic diferent al que acostumava a arribar la música en català, no? S'associava molt potser a la cosa més pop, a la cosa més tova, no? I aleshores jo crec que l'aparició de determinats grups va aconseguir ampliar, no, l'espectre d'oients, no? Del públic de la música en català, i això va fer que en qüestió d'1 o 2 anys, no, la gent tampoc ja no es mirés tant, no entengués que cantar en català era com cantar en una llengua de segona, no? I després jo penso que també el que ha passat és que l'ús de les noves tecnologies ha aconseguit que molts grups de molts estils diferents, no, cobreixin pràcticament tots els gèneres musicals que hi poden haver, no? I que a més els cobreixin cantant en català. I això doncs també ha donat, jo crec, i tot jo penso que és gràcies a les noves tecnologies i a l'accés a internet, no? Que al final es converteix en una gran finestra on tothom pot agafar el que li interessa, no? Com un autoservei pràcticament gratuït, i aleshores penso que amb l'aparició d'aquests grups i l'entrada, no, d'alguna manera de la música a internet en massa, ha fet doncs, que hi hagi moltes propostes musicals de molts gèneres diferents que també ajuden doncs, a que l'espectre, no, del públic s'ampliï i ajuden a normalitzar la idea doncs, que encara que no sigui una llengua, encara que la nostra llengua no tingui un estat que la recolzi darrere, ajuda doncs, a normalitzar-la, no? En la música és molt evident. Això està passant tot just ara al País Valencià, per exemple, no? Que estan sortint molts i molts grups que canten en català i a més amb molts estils diferents, no? Que això doncs, d'alguna manera, mica en mica, va picant, no, la pedra i va fent doncs, que es vagi ampliant el número de persones que li interessi la música cantada en la nostra llengua. O sigui que pel que dius, i en base a això, diria que en els teus inicis la situació era més aviat adversa i que a mesura que han anat passant els anys s'ha anat estovant, no? Sí, i quan vaig començar era molt difícil accedir als mitjans de comunicació, per exemple, no? Perquè si no eres un grup o un artista que vengués molts discos i que portés molta gent als concerts, d'alguna manera no eres prou vàlid com per que t'entrevistés a algun mitjà de comunicació una mica important, no? O amb una audiència gran. Això ja no passa, jo penso que bueno, sí que segueix passant, no? Perquè accedir als mitjans és complicat, però ha canviat i el que no ha canviat és el model, diguéssim, cultural i el model
de consum de la música, no? Això sí que no ha canviat, però el que és el que es podria dir l'ús social de la música, no? L'ús social de la nostra llengua en la música, això ha canviat moltíssim i ha donat peu a això, no? a que creixés l'escena musical d'una manera molt bèstia. Estàs dient moltes coses i podria haver preguntes que comencen a ser reiteratives, però ho posem per sobre. Em pregunten per què canto, hi ha diverses raons de les per què cantes, no? Però exactament per què vas decidir aquest camí? Era el que escoltava, quan vaig fer les meves primeres cançons, el que escoltava era cantautors de la nova cançó, que sempre m'havien agradat molt, i cantautors llatinoamericans. I quan vaig fer les primeres cançons em sortia de manera natural donar el meu punt de vista, no? El que estava passant a casa nostra, de la mateixa manera que jo ho escoltava dels cantautors, no? Que cantaven, no? Veia que ells donaven el seu punt de vista, la seva opinió, i a més ho feien amb guitarra sense distorsió, no? Vull dir que estàvem acostumats també a escoltar grups de protesta o grups de reivindicació, o en ska, per exemple, no? En plan festiu, o en plan molt rocker, no? O en plan molt hardcore, no? Passàvem de grups de ska de festa a grups de guitarres distorsionades, i aleshores vaig pensar, ostres, a casa nostra no... Per què no hi ha cantautors i cantautores, no? I té uns motius polítics, no? Una explicació que això potser seria una mica llarg, però hi ha uns motius polítics pels quals els països catalans, els cantautors, en un moment determinat, deixen de rebre el suport institucional, no? D'aquells partits que en el seu moment els havien fet servir, no? com a escut i com a punta de llança també del moviment antifranquista. Hi ha un moment que es paren, no? Totes les ajudes i que es para tota possibilitat de promoció d'aquests artistes que cantaven, no? Que eren autors, no? Que eren cantautors i cantautores. I em vaig fer aquesta pregunta, per què no n'hi ha? No? I vaig voler afegir-me una miqueta d'aquesta estela, no? de la cançó d'autor i de la cançó de protesta. I em pregunten per què canto neix una mica com que al principi em feien aquesta pregunta de per què cantava en català, ara em trobava que em feien aquesta pregunta de i per què protestes, no? I per què fas servir la reivindicació o per què fas servir la música per reivindicar? I aquesta cançó intentava ser com una resposta a aquestes preguntes, no? Un cop hem deixat enrere per què cantem en català, doncs ara explicarem per què reivindiquem cantant, no? I una mica la idea és aquesta. Molt bé. Tu, així, ara que portes 10 o 15 anys cantant, com li suggeriries a una altra persona més jove que com pot contribuir al seu entorn, o sigui, de forma creativa, o sigui, utilitzar la cultura, per dir alguna cosa, no? És que cultura ho és tot, no? Vull dir, el que jo crec que faig al final és una expressió cultural, però cultura ho és tot, perquè la cultura al final és com es relacionen els individus en el seu entorn, no? I aleshores jo crec que totes les persones som creatives i cada persona potser no se n'adona, però estic convençut que cada persona que viu en aquest món és creativa en alguna cosa que fa a la seva vida. Seguir cuinant, fent fotos, escrivint preguntes, qualsevol ofici és creatiu, n'hi ha alguns que més, d'altres menys, i qualsevol persona que visqui i que tingui consciència de viure, que crec que la tenim tots, ja contribueix, no? Culturalment, diguéssim, a la nostra societat. Per contribuir i per d'alguna manera influir o despertar alguna, no cal, consciència sí, però despertar alguna cosa en els altres, el més important en la cultura és compartir, no? Perquè una creació cultural que no és compartida no és cultura, no? I al final la definició de cultura és, no? Com es relacionen els individus en el seu territori i com les eines i la simbologia que desenvolupen per fer efectiva aquesta relació. Això ja és compartit, no? La cultura té sentit perquè és compartida, i aleshores el més important de qualsevol persona que vulgui crear alguna cosa és que ho ensenyi, no? Que ho comparteixi amb qui sigui, no? Però fins en aquell moment que sigui compartida, aleshores tindrà un sentit. Si tu guardes per tu i no ho ensenyes,
social de sentit no en tindrà, no? Serà una cosa per tu, però penso que el més interessant és compartir-ho i que entre tots ajudem a anar perfilant aquesta veu pròpia, no? Perquè un pot ser molt crític amb un mateix, però necessita també l'aportació dels altres per veure què és el que falla, no? I per veure també en quins punts pot millorar i amb qualsevol cosa, no només amb la música, i amb qualsevol cosa, no? Jo si faig una truita de patates i resulta que la truita m'ha quedat excessivament, que les patates no m'han quedat excessivament cuites, doncs jo vull que la persona amb qui comparteixo la truita em digui, ostres, aquesta truita li falta un punt de cocció, no? Sí, bueno, això... Però bé, després, ja anem acabant, No, tranquil. Diu, o sigui, abans parlaves dels teus, diguéssim, consultes o influències dels cantautors, diguéssim, de la vella guàrdia, no? Però a mi em sembla que realment la teva veu és diferent, sí que s'assembla, però parles de coses diferents i ho dius d'una altra manera. I no utilitzes exactament les seves fórmules. Es poden buscar paral·lelismes, però crec que no ens posíem d'acord a dir si ets més d'en Lluís Llach o d'en Raimon o d'en Rovira. Sí, ets tu, no? Sí. I, o sigui, realment t'emmiralles tant amb ells? A nivell musical no. O sigui, jo a nivell musical, malgrat hagi escoltat moltíssim aquesta gent, crec que amb les meves composicions no hi ha massa referències musicalment parlant de tots els cantautors que he escoltat. A nivell literari, moltíssimes idees, no? He tret d'aquests cantautors i d'aquestes cantautores. A nivell musical, clar, jo vinc de l'explosió de la música popular, no? La música pop, no? I és el que he intentat fer amb les meves cançons. I per això crec que d'alguna manera costa tant trobar aquestes referències, no? De l'Ovidi o del Llach o del Raimon o del Pi de la Serra. Per què? Perquè jo quan he escoltat música durant la meva infància i la meva adolescència, a part d'escoltar cantautors, també he escoltat totes les cançons que han sonat per les ràdios i tots els grups, no? Més de música pop. Clar, i llavors jo el que vaig voler fer en el seu moment era també recuperar la idea de la cançó d'autor i la cançó de protesta, però actualitzar-la també musicalment, és a dir, jo no volia fer el que ja es feia als anys 60, no? Si ara al segle XXI em sentia còmode amb el gènere musical del que s'entén la música pop, no? La música rock, doncs jo el que volia era agafar aquesta idea i col·locar-la dins d'aquest envoltori, no? Que és el que estem acostumats a escoltar. I a part que les noves tecnologies aplicades, diguéssim, a la sonorització, no? I a la gravació dels discos també et permeten fer tots aquests experiments, no? Abans potser era molt més fàcil gravar guitarra i veu, a dia d'avui ja, vull dir, sí que és realment fàcil, però per tot el que existeix, diguéssim, no? A nivell de gravació de cançons, realment és molt senzill anar afegint coses ara, no? Sí. Ja, l'última del Protestes, que la de Grècia, no tenim por, que és molt ben treballat, o sigui, musicalment, que és més complexa, no? Sí, és un arranjament per orquestra i és una orquestra, o sigui, les partitures estaven fetes perquè hi ha gairebé 100 instruments, diguéssim, es van fer com les partitures per seccions, no? Com si realment hagués de tocar una orquestra. El que passa és que portar 100 músics a tocar en un estudi, primer no hi ha estudis potser tan grans, a menys que estiguin al meu abast econòmicament, i després pagar 100 músics, no? Doncs també és car, no? I jo no m'ho podia permetre. Llavors el que vam fer va ser fer l'arranjament i això que té, les noves tecnologies ens permeten fer sonar d'una manera molt fidel i molt creïble a una orquestra sense músics, no? Hi ha aplicacions i bueno, sistemes, no? de gravació, diguéssim, de reproducció de partitures, no? Amb molt alta fidelitat i amb una molt bona mostra, no? Del so. Sí. I l'orquestra, diguéssim, és digital. Sona molt bé. Però és una d'aquestes coses que ens permeten les noves tecnologies, no? Aplicades a la música, aconseguim fer sonar una orquestra sense que hi hagi músics.
m'encantaria que haguéssim pogut tocar músics, no? Però clar, no, sí, exacte, això espero. I aquesta cançó, ara que en parlem, quan parles de Turquia, per tu què és Turquia? Aquesta cançó la vaig escriure durant la primavera valenciana, que va ser com unes protestes que hi van haver al País Valencià farà 4 o 5 anys, si no m'equivoco, bueno, potser no tants, 4 anys segurament els fa. Unes protestes d'estudiants, no, que reclamaven coses tan senzilles com que els barracons no caiguessin a trossos o tenir calefacció, no, a l'hivern, no, durant les classes. I coincidia també que aleshores, en aquell moment, Grècia començava a viure les mobilitzacions, no, en contra de les retallades, i Turquia començava també a aparèixer un moviment d'esquerres, no, sobretot molt vinculat a l'anarquisme, en contra de l'Erdogan, no, en contra del president i de les polítiques, no sé si ho recordaràs, no, que han delimitat internet. I aleshores, en aquest context, d'alguna manera, relacionant-ho amb els moviments i les manifestacions i mobilitzacions de les esquerres, no, transformadores que hi havia tant a Turquia com a Grècia, en aquell moment doncs, vaig voler fer un paral·lelisme, no, amb el que estava passant al País Valencià i el que estava passant a Grècia i a Turquia. I quan faig referència a Grècia i Turquia, per això també poso la data a les cançons, perquè es pugui entendre més o menys en quin moment van ser escrites. Ja entenc, però com que diguéssim, com t'ho diria, Turquia i Grècia, a part de tenir un context social molt particular, també són dos països culturalment del sud, també entre ells històricament una mica enfrontats, però des de molts anys. I pensava que perquè havies anat a buscar dos exemples de fons d'aquests. No, crec que d'alguna manera intentava posar-los damunt del mapa de la cançó, diguéssim, per una necessitat de dir el que està passant a centenars de quilòmetres, milers de quilòmetres de casa nostra, té a veure amb el que està passant també aquí, no? Perquè al final són mobilitzacions, exacte, no? Contra els mateixos problemes o contra les mateixes polítiques, no? Que al final acaben tenint els mateixos efectes, no? I bueno, això. Molt bé. Després, algunes cançons del disc anterior d'aquest surt, diguéssim, com si tu paressis amb la teva parella. És realment important aquesta presència? És realment significativa en la composició de les cançons? O, per exemple, les converses han existit, per dir alguna cosa? No, hi ha cançons que parteixen d'experiències o de coses que has viscut, però que no necessàriament són literals, no? O cançons que les construeixes partint d'un imaginari que estàs creant amb una altra persona, que, diguéssim, fas una projecció del que podria ser, no? A una relació, i que després potser et trobes que no té res a veure, no? Amb el que tu has projectat, i a la vegada a vegades aquestes cançons són molt difícils de cantar després, no? Un cop una relació no surt bé, no? Perquè potser tu estàs construint una cançó quan comença la relació i resulta que aquella cançó estàs projectant una sèrie de coses que tu penses que penses més o menys com pot arribar a ser, i després potser no té res a veure. Però sí que, com a la vida real, no? Per escriure cançons, doncs, si tens un cert equilibri emocional, doncs la veritat és que tot ajuda, no? Com també a vegades ajuda no tenir aquest equilibri emocional, no? A vegades quan deixes una relació també t'ajuda a escriure... Tot això que dius, sí, del disc aquest, el que em va cridar l'atenció, entre altres coses, és que quan parles de relació amb un altre, normalment ho descrius com una cosa que s'està fent en positiu, construint, que no són cançons ni de ruptura, ni de desencontres, sinó que són punts de trobament, no? Sí, fins i tot les cançons que he fet de finals de relació, per exemple, intento també donar-li aquest punt de vista constructiu, perquè al final les coses són...
vull dir, res és etern, no? I tot al final doncs, té un començament, un final, com la vida mateixa, i hem de també aprendre a gestionar emocionalment també la nostra vida, i a mi, per exemple, les cançons em serveixen per fer aquesta gestió més emocional, no? I aleshores quan comences una relació intentes canalitzar tota aquesta eufòria a través de la cançó, i quan acabes una, no? Malauradament, quan per sort això passa poc, no? Però vull dir que quan tens una relació que s'acaba, doncs intentes també canalitzar, no? Tota aquesta cascada d'emocions a través de les cançons, i el més important, com repeteixo, com a la vida mateixa, és saber gestionar-ho i saber fer una ser responsable també del que estàs sentint, no? I intentar ser pragmàtic, intentar no deixar-te guiar per aquests impulsos, no? A vegades doncs, molt irracionals, però bueno, al final les emocions són les que mouen el món, no? I és inevitable que les relacions amb les persones acabin construint cançons, o acabin fent-te construir cançons, no? No sé, ho trobo molt interessant tot el que vol fer. Bueno, has trobat motius nous per escriure altres lletres? Sí. Ara, per exemple, que estic pensant les cançons d'un nou disc, sempre hi ha temes que dius, ostres, aquest tema concret no l'he tractat amb una cançó, i acabes tenint una motivació, no? Perquè al final et fiques al repte de parlar d'una cosa que encara no has parlat. També és un problema quan ja tens temàtiques o eixos, no, temàtics que ja has tractat molt en les cançons, no? Perquè a vegades tens ganes d'escriure de coses però dius, ostres, això ja em faré passat al final, no? M'ha passat una mica amb el tema de la independència, no? La independència i el tema de la llengua, la cultura, i ho he tractat molt a les meves cançons, no? I a vegades la gent em pregunta, ostres, és que fa 2 discos que no dius gaire cosa d'aquest tema. I dic, bueno, és que clar, al final m'estaria repetint, no? I intentes buscar punts nous i punts de vista nous, no? I perspectives noves, però també has de potser deixar una mica aquesta distància per quan tornis a parlar d'un tema que ja has tractat, doncs fer-ho des d'un punt de vista això, no? Una mica nou. I temes que m'agradaria, per exemple, tractar i que encara no he tractat, doncs, per exemple, el de la violència de gènere, m'agradaria fer una petita, no? Aportació des de la música cap aquí, o la problemàtica de les drogues, per exemple, no? que malauradament torna a ser un tema, sobretot en els joves, no? molt i molt present, i que a vegades em sembla que no li donem prou importància, i és un greu problema, no? per la nostra societat. No sé, jo crec que són temes que no he tractat en les cançons, i per exemple, no? Aquests dos, el tema de la problemàtica de les drogues i de la violència de gènere, doncs són temes que crec que seria interessant poder-ne fer cançons, però que requereixen, no? Explorar-los molt i anar recollint informació, doncs, perquè després en surti una història o un relat, no? Més o menys creïble. Sí, sobretot la teva veu, no? Sí, i això, buscar punts de vista, no? que puguin ser interessants, bueno, però el procés de fer cançons és una mica aquest, intentar doncs, empapar-te de referències, i no necessàriament són referències musicals, no? En aquest cas han de ser referències això, no? Més literàries o més d'experts, no? Intentar escoltar el que diuen els experts en aquest tema, o persones que ho hagin viscut. I, per exemple, com a suggerència, el tema mediambiental tampoc... Sí, també és un altre dels temes que... Al primer disc vaig fer com una cançó que es deia L'última fada, però clar, això queda molt enrere. Farà 12 anys o 13, bueno, 15 anys que la vaig escriure la cançó, i fins al 2004 no la vaig publicar. Que sí que era un tema que tractava, no? del canvi climàtic, però ara fa molts anys que no n'he fet cap. Una, diguéssim, que s'hi acosta molt és una que es diu Sembreu-me la llibertat, que vaig publicar en el tercer disc, i que parla d'un avi, no? que viu en una masia i que el fan fora de les seves terres, no? Perquè per allà hi ha de passar una gran infraestructura d'aquestes, no? Això em sona.
el tema de l'AMAT, no, per exemple, o de l'AVE, no? I aleshores sí que d'alguna manera intentava tractar aquestes temàtiques, però sí que és veritat que ara fa molt de temps que no tracto aquest tema i són coses que em va bé que m'ho recordis, perquè pel nou disc, no, sí que vull intentar tenir molta cura de parlar de temes que a vegades els oblidem molt i sobretot els oblidem en les cançons, no? Acostumem a parlar sempre del mateix i ens oblidem de... Però és que a vegades, no sé, mirem els tios d'Oscurs, ja els escoltem, però després a la TV parlen, no sé, fa uns 15 dies algú va dir que per resoldre segons quins temes no calia comptar amb els drets humans, no? I aleshores dius, bueno, falta més armes d'aquestes poètiques per no fer com ells per dir el que voldríem, no? Sí. I, bueno, això. Bé, doncs crec que hem fet les 10 preguntes, n'hi hauria moltes més, però no, ja us podria trobar en una altra ocasió. I amb això crec que donem el tema bastant per enllestit, o sigui que t'agraeixo molt aquesta estona. Gràcies a tu, a vosaltres. Hem començat a somiar i avui està a les nostres mans, a les mans del nostre país invisible. Som el nostre referent, no tenim por, no veiem cap abisme, no tenim por, perquè ara som invencibles. Ja sabem amb quina tinta condemneu a un innocent, amb la mateixa que assassinàveu durant el franquisme. Hem decidit ser coherents i no entregar-vos les nostres armes. Una lluita no s'acaba fins que es guanya. Els anys no han destituït l'opressió. L'estaca resta immòbil, nosaltres no som d'aquest món. Ja estem farts d'esperar un demà que no arriba. No en tenim prou amb la promesa dels vots. Si els pobles s'encenen, si les ciutats tremolen, recollireu el que heu sembrat, us endureu la vostra por. Serem Turquia a l'oest, serem mil Grècies al sud. Serem país, tindrem demà, serem tot el que no hem pogut. Serem Turquia a l'oest, serem mil Grècies al sud. Serem país, tindrem demà, serem tot el que no hem pogut. Començat a somiar i avui està a les nostres mans, a les mans del nostre país invisible.